Ja és oficial, la Generalitat aplicarà una taxa als bancs que disposin de pisos buits. A més, aquesta serà exponencial, quants més habitatges, més elevat serà l'impost. Segons el secretari d'Habitatge, no es tracta d'un impost pensat amb un afany recaptatori, ni tampoc dissuasiu, sinó que el seu objectiu és estimular a les entitats bancàries perquè cedeixin per al lloguer social els seus pisos buits. En aquesta imposició no és tot dolent, ja que si aquestes entitats cedeixen els seus habitatges, rebran bonificacions. La Generalitat ja ha aconseguit que Catalunya Caixa en cedeixi 400 habitatges per al lloguer social i creu que aviat tancaran acords semblants amb Bankia i Sareb.